El Joan Serra, el Joan està malalt, s'ha fotut. Sí, ja tenim l'ofici. Abans eren polítics, ara estan malalts. Tinc la impressió que no m'ha preocupat massa. I no m'ha preocupat massa perquè tinc gent com els de Fènix. Presideixo l'associació Fènix. És una associació de lluita contra el càncer que està ubicada a la seu aquí a Solsona, però que el nostre àmbit, diguem-ne, d'influència d'actuació és a nivell de la comarca del Solsonès. Actualment són 17 municipis. I també agafem una petita part de l'Alt Urgell, amb un municipi limítrof al Solsonès, que és Oliana. Nosaltres no curem res, però sí que intentem donar una millor qualitat de vida als pacients que tenen un problema oncològic o als familiars o als acompanyants, que de vegades els familiars o els acompanyants estan en un segon terme i necessiten sovint recursos i ajuda, sobretot des d'un punt de vista d'equilibri emocional, per acompanyar en aquell familiar o en aquell conegut més proper a fer el pas de la travessa de la malaltia oncològica. Jo com a familiar em preocupo, pateixo, però crec que la prioritat és qui té el càncer. Per tant, jo amago aquest patiment i això també a vegades acaba sortint més tard i de manera potser més intensa. Per això també diríem aquí, el teu patiment com a familiar també és prioritari, per tant, també val la pena tractar-lo aviat. Tenim un servei que és fantàstic, que és un servei de psiconcòleg, que cada 15 dies ve aquí a Solsona, atén, perquè nosaltres tenim diversos convenis, i tenim un conveni amb el Centre Sanitari de Solsona, al qual li cedeixen l'espai, nosaltres posem el psiconcòleg i llavors les persones que quan necessiten ajuda psicològica per buscar aquest equilibri emocional, per afrontar en condicions aquest procés, va a visitar amb aquesta persona facilita instruments tant en el pacient com a l'entorn, com a la família, que això és molt important, perquè se senti ben acompanyat. I ho fem d'aquesta manera, llavors, i a cost zero. Tots aquests serveis són a cost zero. Diu, has d'anar a veure la psicòloga, jo. M'ajuda, surto relaxat, passem una hora xerrant, parlem de la malaltia, o de la família, de la política. De la política no se'n pot parlar mai, però amb ell sí. Si no vull anar a un familiar a parlar-li del que em preocupa per no preocupar-lo encara més del que ja està, pot venir aquí, que a vegades podem fer això, a vegades potser no és ben bé un procés terapèutic com a tal, sinó també venir aquí i explica'm i desfoga't i trobem la manera de poder vehicular això. Exposaves tu com et senties i et semblava que algú et digui no, vas bé o portes bé, és important. Com més bé ho portes tu, també és veritat que els de la vora també ho porten més bé, no? Això és una feina d'anar picant pedra de mica en mica. Procurem ser presents en tots aquells esdeveniments que hi podem participar. Facilitem sovint les estades a hospitals de referència del qual depenem nosaltres. A Barcelona és molt complicat per l'acompanyant estar al costat, perquè necessites allotjament. Llavors nosaltres facilitem l'allotjament d'aquest familiar o d'aquest acompanyant perquè pugui estar al costat del pacient. Home, i això és importantíssim per tirar endavant un procés que sempre és complicat i no és gens de fàcil. Va ser quan em van fer la quimio que va començar a fallar-me el braç, perquè després del càncer de pit em va passar els ganglis i em van haver de fer un buidatge de ganglis, i llavors vaig fer un limfedema. Llavors va ser quan aquest braç em va quedar una mica la mobilitat, molt inflat. Llavors sí que és veritat que a través de Fènix jo ja em vaig fer sòcia i llavors ells em van oferir que hi havia un servei que era Espai Aigua, una fisio, que feia uns massatges limfàtics que anaven molt bé. I res, vaig començar, vaig fer 20 sessions, molt bé, per cert, vaig començar primer un cop per setmana, després un cop cada 15 dies, després un cop al mes i em va anar perfecte. Venen d'una operació o venen d'un procés de quimioteràpia on els podem ajudar sobretot a recuperar-se a nivell de mobilitat. El nostre objectiu des d'Espai Aigua és que aquestes persones que venen al servei de fisioteràpia fer un pas més i ajudar-los també a incorporar-se a l'entrenament, perquè està totalment demostrat que l'entrenament de força ajuda a millorar
la qualitat de vida durant el procés oncològic, sobretot després d'una intervenció, i perquè després, a poc es puguin incorporar a les activitats normals del centre. El nostre objectiu és que aquestes persones tinguin primer una atenció molt més personalitzada i els puguem ajudar a recuperar la seva vida normal a través de l'entrenament. En primer moment, la gent està com molt desorientada i de vegades, si no és ell directament, si el familiar busca alguna referència que li serveixi d'ajuda per afrontar el procés que en aquell moment s'està iniciant. Vull dir que penso que una associació així hi ha de ser, vaja, no? Perquè et trobes molt sol. Qui no tindrà un càncer no tindrà ningú, però el càncer no tindrà tothom.